però finalment ja els tenim aquí, el grup de... Però és igual, jo m'han dit que ho presentés per dues raons. Llavors, agraïm molt al Club Muntanyenc que ens hagi de l'associació a Sant Cugat. Ajudem a emplenar el document de voluntats anticipilluns de cada setmana, d'acord? I les inquietuds que tenim sobre aquest tema, que és un tema que, déu-n'hi-do, de lo difícil que és. Jo, per exemple, ho tenia claríssim i fa 12 anys que ja vaig fer aquest document notari, que és una de les maneres que es pot fer, però assessorem com es fa, d'acord? Llavors, aquest tinguin en vida. Tu vols acabar? Ni que titubin, ni que no sé què, és igual. Doncs llavors ells explicaran avui i també explicaran altres temes a mirar. I també hi ha els documents o de referència del que sigui a Lluís Maria Xirinacs. És que serà un testimoni universal, de català universal, essencial, democràtica del nostre país, i ho va fer de radical a l'hora de plantejar-s'ho tot. I jo entenc el contrari de frivolitat una mica per mi. De radical va ser una mort mística, va ser una mort romàntica, va ser una mort indirecta d'un acte positiu o negatiu realitzat. Ara anirem explicant per què. Hi ha una conversa que la vulgui veure entre el municipi d'Ogassa i van portar immediatament una experiència amplíssima, ja està jubilat, i al final va fer una mort natural, però era un suïcidi. I el forense estava escandalitzat davant d'això. La primera vegada que em passa en la vida, però no tinc més remei que fer. Ho ha fet tan bé, això de morir-se, que no li puc dir suïcidi, li haig de dir mort natural. Bé, ell es va procurar una molt bona mort. El que passa que la seva bona mort, eutanàsia és una paraula que etimològicament vol dir bona mort. El que passa que jurídicament no és això. L'eutanàsia jurídicament és quan un l'ajuda un altre a morir-se. En aquest sentit no va ser una eutanàsia perquè ho va fer tot solet. Es va procurar i va viure, i jo dic viure perquè viure la mort, hi ha gent que no la vol viure la mort, la gent diu, bueno, a mi que m'agafi dormint, que m'agafi previst, que no me n'adongui, que em mori, que tal. Doncs el Xirinacs tot el contrari, el Xirinacs només es morim un cop a la vida i val la pena preparar-se, no? I era una persona que es preparava moltíssim davant dels exàmens i la mort no deixa de ser un examen. Ell va treure les millors qualificacions quan era estudiant, als 60 anys es va posar a estudiar filosofia, va acabar als 65 amb cum laude, amb una matrícula, amb no sé quantes matrícules. Era una persona, repeteixo, molt seriosa, molt fiable, molt capaç per l'estudi i al mateix temps absolutament donada als altres en el sentit de lluitar per les llibertats més bàsiques i més essencials. Quan va morir, jo el vaig acompanyar fins a Campagot, al pla aquest de Campagot, i quan es van despedir em va donar 2 llibrets que eren uns dietaris que havia escrit ell, que no sabia ningú que els havia escrit, des de 5 anys abans, ja parlant de que es volia morir, de com es volia morir, del per què, uns diàlegs molt místics, seguint, recreant el llibre de l'Amic i de la Mata de Montllull. Ell feia uns diàlegs amb... Ell no parlava de Déu, ell parlava de la consciència universal. Doncs després de la mort t'integres a la consciència universal. I això ell s'ho creia moltíssim. A fons s'ho creia. I de tant en tant us llegiré algunes notes d'aquest dietari perquè aneu entenent la mort dels Xirinacs. El primer que cal dir és que al final del dietari deia aquesta opció meva, de morir-me així, és discutible. Diu que ningú no la prengui per la solució. És a dir, no pretenia imposar un model de mort, simplement explicava la seva. I que ningú el volgués imitar, a part que és inimitable, si el Xirinacs va poder morir com es va poder morir, és que perquè va portar 75 anys visquent d'una manera que no són copiables, per dir-ho d'alguna manera. Ell fa una frase molt maca que diu: univers, et demano que em facis pur com un raig de llum, per ser digne d'ésser acollit en el teu cor. Això era el trànsit cap a la mort, per ell és això, de ser acollit per l'univers. El lloc triat era entre la muntanya, com que això és un club excursionista, no sé si vosaltres coneixeu el lloc, però el lloc és preciós. En el municipi d'Ogassa, un lloc triat entre la muntanya del Taga, que era la seva representació de la Mare Universal, i la Serrat de Santa Mans, que és la representació de l'enamorat per sempre, el seu pare. En un lloc, a Ogassa, no sé si ho coneixeu, doncs està entre la vessant de Bruguera, de Ribes de Bruguera, el Coll de Jou i cap a Sant Joan. Una vall, la vall de la Vida Bona, que em diuen, jo us ho recomano com a excursió, és preciosa.
Ell aquell camí el va triar quan era jove, molts anys abans hi va anar a fer un retir espiritual, diguéssim, i s'hi va estar passant una setmana menjant al bosc i dormint al bosc i demanant almoina, i era un home molt místic, el Xirinacs. Penseu que a casa seva eren 5 germans, 3 noies i 2 nois. Les 3 noies van acabar sent monges de clausura. Ell volia ser monjo ermità, però no ho va ser perquè els seus, entre cometes, directors espirituals li van dir que era una persona molt capacitada per l'estudi, molt capacitada per ensenyar, i que el que havia de fer era dedicar-se a això, i s'ho va treure i ho va fer, i a més s'ho va fer fons, s'ho va fer radical també. Bueno, això és perquè aneu coneguent una mica el personatge. Doncs va triar aquell lloc perquè jo vaig conèixer els Xirinacs fent classes com a alumne, dos, d'una altra persona que es deia Agustí Xaló de Sobirà, que explicava un model econòmic i social interessantíssim i que els Xirinacs va assimilar, li va interessar i va estudiar. I doncs tots dos érem alumnes del Xaló. I allà ens vam conèixer. I després jo vaig començar a col·laborar també en coses que feia els Xirinacs i tal i tal. I però van estar 20 anys doncs així fent-nos, diguem, amics. I després, quan jo vaig obrir una consulta de metge de capçalera, ell es va apuntar de seguida. Però a la primera entrevista que vam fer, que va ser l'any 99, ell em va dir, una cosa important que vull parlar amb tu prèvia, diguéssim, és que jo em vull morir quan jo vulgui i de la manera que jo vulgui. I esclar, això és molt important que el meu metge de capçalera ho entengui i ho accepti. I li vaig dir de seguida que sí, perquè jo també creia en això. Jo crec que la persona pot, ja, si vol, pot triar la manera, la forma o el lloc de morir-se. I a partir d'aquí, totes les converses en aquest sentit van ser un secret entre ell i jo, que ell mateix em va dir, això ja quan em mori ja ho pots explicar a tothom, de moment serà un secret entre tu i jo. I així va ser. Doncs ell deia, en el seu dietari diu, ofereixo el do més preuat que és la meva vida per l'alliberament del meu poble. Dius, home, i això per què no ho feies abans? Clar que ho feia abans, ho va fer molt temps, va fer 2 vagues de fam de 40 dies, va fer una vaga de fam i 7 dies, ja podeu vosaltres estar un dia sense menjar i veure el que passa. Ell va estar molt a prop de la mort bastantes vegades per això, perquè el que feia era volia alliberar el seu poble de l'esclavitud que representava viure sota l'imperialisme de l'estat espanyol. I això ho va portar també fons, radicalment, però sempre des del punt de vista de no violència. Xirinacs no era violent, entenia que la violència era legítima, perquè quan t'ataquen et pots defensar violentament, i per això va fer aquella frase famosa que el va portar de no ser entès per ningú, el diofusar de les Moreres, no? Jo soc amic de l'ETA i de l'Ira Batasuna i enemic de l'estat espanyol. Ell considerava, com seguint les doctrines de Gandhi, que quan un estat és opressor, doncs tu tens dret a defensar-te. I aquesta defensa pot ser violenta si l'estat també és violent, cosa que sí és, així. Mentre hi hagi tancs al País Basc, mentre hi hagi la Guàrdia Civil, mentre hi hagi exèrcit d'ocupació, tu tens dret a defensar-te violentament. Però ell no triava la via violenta, sinó que triava la via no violenta. I això era una opció personal d'ell i dels quants, que com ell s'ho creien. Bé, doncs ell va fer això, va oferir el do més preuat, que era la seva vida, a 75 anys, per l'alliberament del seu poble. I per què va oferir això? Perquè no podia fer-ho d'altra manera. Per què no podia fer-ho d'altra manera? Doncs resulta, no sé si ho sabeu, que l'any 2000 el Xirinacs va plantar a la plaça Sant Jaume de 9 del matí a 9 del vespre, reivindicant la creació de l'Assemblea Nacional Catalana, cosa que ara ja ens sembla normal perquè ja la tenim de fa temps, en aquella època no hi era. Que volia ser, l'Assemblea actual no és exactament la que ell voldria, però bueno, són uns primers passos. I que seria una mica una recreació de l'Assemblea que va haver-hi quan es va morir Franco i que després va ser dissolta pels mateixos partits polítics que van córrer a ocupar escons i es van oblidar de l'Assemblea Inicial Catalana. Doncs tota aquesta coherència dels Xirinacs en aquesta lluita se va esdevenir que en aquesta plantada que va fer l'any 2000, doncs al cap de 100 dies exactes va tenir un còlic renal brutal, que jo el vaig acompanyar juntament amb la meva esposa, l'Eva, al clínic clònic, i li van diagnosticar això, un còlic renal, i que per tant impossible fer 12 hores de peu, ni sentat ni res, havia d'haver estat de manera patètica, en camilla o en cadira de rodes, que no tocava fer-ho. Llavors, en tant el seu cos no li permetia fer allò que la seva consciència li demanava, doncs va començar a pensar què més podia oferir pel seu poble, doncs el que li quedava de vida. No tenia cap malaltia mortal. El Xirinacs patia d'una arrítmia cardíaca, corregida amb pastilletes, i podia fer una vida, diguéssim, normaleta, sense esforços, sense caminar, sense això, la podia fer, podia haver durat molts anys, 80 i no tenia res més, a part del que tenim tots els iaios, que cada dia veien menys, o sentien menys, aquestes coses, però res de greu. Però el que ell volia
que era fer aquesta plantada, ja no podia. I com que ja no podia, doncs el que em queda, el resto, que és el més preciat que tinc, la meva vida, doncs l'ofereixo per l'alliberament del meu poble. I això no ha estat encara gaire entès, perquè fa falta reflexionar i llegir aquests dietaris per entendre-ho. Bé, ell deia, per a mi la vida no es pot assimilar tan sols a la vida històrica, és a dir, el naixement a la mort. Això és una reducció judeo-cristiana occidental, basada en la linealitat històrica. És a dir, ell creia que després de la mort hi havia aquesta integració amb una consciència universal. En estat de coma i sense medicació, el Chirinac va aconseguir entrar en estat de coma. Com? Doncs molt fàcil, per ell. Primer, perquè sabia molt bé el que era estar en estats alterats metabòlicament les vagues de fam que havia fet. Però, sense menjar durant una setmana, sense prendre la pastilla de l'arrítmia durant una setmana, el seu cor es va debilitar molt. Llavors només li feia falta l'empenta final. I aquesta empenta final també la sabia fer ell tot sol. Jo li vaig proposar, li vaig dir, escolta, si vols jo busco alguna substància que t'ajudi a fer el pas. No, jo vull fer la meva manera, perquè sé que ho puc fer. Llavors ell sabia, això a nosaltres ens sembla extraordinari, però a l'Orient els monjos budistes això ho fan quan els dona el gust i la gana. Vull dir que entrar en coma autoinduït, deixant de menjar, deixant de beure i deixant de prendre pastilles i practicant unes respiracions especials que se'n diuen respiracions holotròpiques i practicant una meditació profunda, un raig de relaxació, es pot arribar a entrar en un coma autoinduït. I aquest coma autoinduït, si ningú ve amb el desfibrilador, doncs a 48 hores te'n vas. I l'única pega que tenia la seva manera de fer-ho és això, és que en les següents 48 hores el trobés algú amb un desfibrilador o el portés a l'hospital i comencés a clavar xispassos, no? I ell deia, ojalà que no em passi això. És l'única pega que tenia. Però la mare natura va ser, diguéssim, còmplice amb ell i va estar 2 dies plovent abundosament, o sigui que ningú el va trobar fins al cap de 3 o 4 dies. Va ser una cosa molt macabra. Bé, doncs això és perquè com pot ser que una persona faci això? Doncs perquè té un autodomini sobre el seu cos tremendo. Perquè sap, però l'any 2000, em sembla que era o alguna cosa així, li van fer una prova, un electrocardiograma, i li van dir, bueno, ara relaxa't bé, tots sabeu el que és un electrocardiograma, no? I perquè mirarem com està el teu cor i tal. Però relaxa't bé, relaxa't bé. I tots allà davant de l'aparato i pum, veies que l'aparato va baixar de pulsacions fins a 40 i pico. O sigui, una persona que sap relaxar-se i rebaixar el seu ritme cardíac a 40 i pico és una persona que té un domini brutal sobre els seus dos. I això repeteixo, això els ioguis de l'Índia ho saben fer, però aquí jo no soc incapaç de fer-ho. Jo vaig molt ràpid, vaig a 90 i el màxim que baixo és a 70. Doncs no, ell és que era capaç de baixar fins a 40, imagineu-vos. Tot ajuda moltíssim a entendre com es va morir el Chirinac des del punt de vista fisiològic. Tot aquest exercici, tota aquesta cosa que ja portava preparadíssima, la va fer servir en aquest últim moment per aconseguir això, per aconseguir un coma autoinduït. Els forenses van matar de buscar verins, de fer anàlisis, van trigar més del compte perquè van buscar, primer busquen 10 o 12, si hi ha 10 o 12 substàncies, no els van trobar, van haver 10 o 12 més, coses raríssimes, a veure si s'ha pres, a veure si no van trobar absolutament res. És per això que el Bertalet va dir la primera vegada que no tinc més remei que firmar mort natural, perquè el que sí que hi ha és un cor que ha patit una fibrilació però que no ha patit agonia, no ha patit gens. El Chirinac, quan hi ha agonia, això ho explica el Bertalet, hi ha pericarditis sempre. El Chirinac no tenia ni una gota de pericarditis, el va trobar en un estat de dormit, quasi somrient, reposant. És a dir, ho va fer perfecte. Va saber morir-se sense agonia, quan ell va voler, on va voler, i amb aquesta aquest oferiment el que li quedava de vida. Ell deia, em voldran salvar els humans? Em negaré a col·laborar-hi, en aquest dietari deia. A la pàgina 100 deia, en pleus de les meves facultats marxo, perquè vull acabar els meus dies en la soledat i el silenci. Curiosament, aquest comentari va despertar la inspiració musical d'un japonès que li va fer una peça preciosa. Diu, si algú em troba, li prego que estigui com jo estigui, no vulgui pertorbar la meva soledat i el meu silenci. Gràcies. Així es despedia el Chirinac. A més d'un acte de sobirania preciós que suposo que coneixeu. Ell, des que va deixar la plantada a la plaça Sant Jaume, va començar la pràctica diària, o sigui, 5 anys abans, va preparar, no va ser una cosa improvisada, 7 anys abans va començar a preparar-se, a fons 5 anys abans, preparant, fent aquesta tècnica de meditació profunda, que ell deia anar cap al plasma. Això ho té molt ben explicat teòricament. Què està acabant el temps? Bueno. No. Tranquil.
Si em diu, quan perquè jo m'enrotllo amb una persiana, diu, un mes abans del 6 d'agost del 2007, ell em va concretar la data, és a dir, jo sabia que ell volia fer això, però jo no vaig saber fins un mes abans el dia. I una setmana abans em va concretar el lloc on pensava fer-ho, perquè jo em vaig comprometre a acompanyar-lo amb cotxe fins allà. Esclar, una persona que fa una setmana que no menja i que fa una setmana que no pren la medicació rítmica cardíaca no pot fer esforços. El correcte, el que s'havia de fer en aquest cas com a metge era acompanyar-lo fins allà on ell volia morir, que no hagués d'agafar el tren ni res de tot això. I quan el vaig deixar irradiava pau, felicitat i una imatge meravellosa. El Xiri no tenia cap malaltia greu, ho repeteixo, sí que patia d'alguns trastorns i tal. I com ho va fer? Doncs aquesta que us he explicat. Aquesta manera que té de morir-se els xirinats recorda una mica un ritual que feien servir els càtars al segle XII i XIII, quan volien morir, que era fer una vegada fonda, llarga. El ritual es anomenava Indura. També alguns ritus dels primitius indis nord-americans i dels problemes japonesos contemplen aquesta possibilitat. No sé si heu vist la balada de Narayama, una pel·lícula preciosa, en què una persona, quan ja veu que no és útil a la seva comunitat, de la manera en què ho ha sigut fins a aquell moment, es retira i se'n va, i deixa que la seva comunitat sigui. Això que va fer ell és el contrari de mantenir uns trossos d'ell. Els dietaris secrets d'aquest diu, per exemple, els amics ens hem d'estimar en la vida i en la mort. Diu, no només en la vida. Fer consistir l'amor a perllongar el més possible aquesta vida és un insult a l'altre. És ridícula la lluita aferrissada del cervell per mantenir aquesta vida en contra del determini del nostre cos que marca el temps d'anar a morir. Bé, això és una opinió que jo respecto i que me la crec, però evidentment tot el que són els sanatoris de iaios van en contra d'això. Al contrari, diu ella, cal que ara, el que caldria és que la medicina pugui permetre planificar responsabilitat i llibertat la mort, com es planifica la natalitat. La natalitat la planifiquen els futurs pares, perquè el fill encara no hi és, però la mort cal que la planifiqui la mateixa persona que ha de morir mentre encara hi és. Diu, la vida ningú me la pren, jo la dono. La vida és meva, és un bé meravellós, és un do, un present posat a les meves mans. Se m'ha donat la meva vida, doncs és ben meva. Totes les vides valen molt i valen poc. Per salvar la vida es pot donar la vida. Per salvar una vida es pot donar la vida. Però una teula o un refredat poden acabar amb una vida. Cal saber viure i cal saber morir. Cal saber-se retirar en temps i amb elegància. I això és el que va fer el Xip, retirar-se a temps i amb elegància. Quan? Diu ella, en el moment just, en el punt omega. Després ja és massa tard, i abans és d'hora. Quan jo veig a venir que el jo se m'escapa de les meves mans, és l'hora. Al final, el punt omega és lliurar a l'univers aquesta pròpia vida, sencera, madura, plena. Jo he viscut de l'univers tota la meva vida. Ara l'univers pren possessió de mi, i jo, feliç i horroritzat, m'hi lliuro, a temps, ni d'hora ni tard. Diu, com? Diu, si ho faig a temps, ho podré fer amb elegància, no oferint més resistència competitiva a les altres formes de vida. És l'hora de la no violència radical. I així va ser. Bé. Ell d'antuvi ja tenia, repeteixo, aquesta preparació per afrontar la seva mort, perquè s'ho preparava de feia molts anys abans del 2000. Ell feia dejunis, estava iniciat al ioga, de manera fonda també, 8 vagues de fam, 2 de 40 dies i una de menjar i beure de 7 dies, que va portar al llindar la seva mort. Tot això és una preparació única i exclusiva d'aquest home per morir-se. El Xiri se'l coneix molt pels 7 anys de polític actiu, però el Xiri té una vessant desconeguda de 50 anys d'intel·lectual que ara es comença a conèixer. Ell no sé si ho sabeu, però als 60 anys va fer la carrera de filosofia, la va acabar als 65 amb una tesi doctoral cum laude, que és una meravella, que es diu Un model global per entendre la realitat. I jo crec que filosòficament és una obra d'art i que evidentment no es coneix i aquestes coses triguen a conèixer, i potser d'aquí 50 o 100 anys es parlarà més del Xiri com a filòsof que com a activista polític. I diran, aquest gran filòsof, a més era activista polític, i a més es va suïcidar, tot això encara és desconegut. I com a clergue va ser molt heterodoxa, ja us ho dic, no era un clergue normal, als 65 anys es va jubilar també de clergue, o sigui que va deixar això. I l'altra cosa, a més d'un gran creient, que el Xinatge era valent, ningú ho dubta, no? Un home que rebia els cops, ell no donava cops a ningú, és a dir, per tant era molt valent, i es va morir d'aquesta manera.
I es va morir a la muntanya, en aquell lloc, perquè era un dels resolts de Catalunya. Jo me l'imagino xerrant espiritualment amb el comte Arnau i amb l'abat Oliva, allà, en aquelles zones. I va triar aquell lloc, perquè per morir-se es podia haver mort al sofà de casa seva. Però bueno, aquesta cosa romàntica que tenia, doncs, a més el va portar a desitjar morir-se allà. No és l'única persona que s'ha suïcidat a la muntanya. Jo he portat aquí una senyora, la Rosa Carrera, de Vallpagès, no sé si ho sabeu, l'any 2006, també quan tenia 70 anys, va dir que ella no volia arribar a ella, una senyora de Pagès, i és preciosa la història d'ella també, però bueno, molt més anònima, i se'n va anar a la muntanya i es va morir també a la muntanya, allà molt a prop del Pagès. Bé, tot això de suïcidar-se, de morir-se quan un vol i com vol, és una novetat. Jo dintre d'aquesta associació de DMD m'hi trobo molt en gust perquè se'n plantegen això també, no? Plantegen el morir-se quan un vol, d'una manera lliure, racional, pensada, i no només perquè tens una malaltia que ja t'hi porta descaradament a curt termini, sinó per quan un realment ho té clar i ho desitja, hauria de poder-ho fer, no s'haurien de posar els obstacles que s'hi posen. Ja no sé si em sembla que he parlat prou. Està perfecte, 20 minuts, havies dit 20 minuts 49 segons. Control, Siri. Me n'alegro d'haver marcat els ritmes, li passo això a l'Isabel. Bona tarda. Doncs jo, com a continuació d'això, volia parlar d'altres casos de persones que han decidit la seva pròpia mort, però que no eren tan forts com els Sirinacs i no han pogut fer-lo tan elegantment com ens passarà segurament a la majoria dels mortals. Maca paraula, això, recordar que som mortals, no? I reflexionant sobre això també parlaré una mica de què fa la nostra associació per posar més fàcil el poder prendre les nostres decisions. Perquè rescatant una paraula que tu has dit que tot això va haver de ser en secret. I aquí està la paraula. Nosaltres sempre diem que ara la gent que tria la seva pròpia mort, perquè té una malaltia, ara veurem els casos, jo estic totalment d'acord amb el Joan, que hauria de ser una decisió racional, que tenim dret a decidir sobre el nostre propi cos i el moment d'acabar la nostra vida. Els casos que es fan públics i que a DMD agraïm moltíssim a aquesta gent que fa públic els seus casos perquè ens ajuden a reflexionar, perquè ja no és un dret en abstracte, sinó aquesta persona tindria dret a ser ajudada a morir o no. Llavors, veurem en una sèrie de casos que segurament coneixereu què passa, per què ho han de fer o clandestinament. Nosaltres parlem de clandestinitat i exili per morir a Espanya. Estem en la mateixa situació que estaven amb l'avortament. O sigui, si una dona abans volia avortar, possibilitat número 1, marxar fora, a Londres o a Amsterdam, possibilitat número 2, avortament clandestí aquí, a l'estat espanyol. Doncs davant de la voluntat de morir estem en la mateixa situació i ara ho veurem per alguns casos. Doncs el primer cas, segur que el coneixereu, el posaré en peu perquè a més així que veuré millor l'ordinador que està aquí. Però a veure, Ramon San Pedro podem dir que va ser la persona que va obrir el debat sobre el dret a morir quan tu vols a l'estat espanyol. I llavors Ramon San Pedro, què va passar? Tota la preparació es va haver de fer en secret. I després, com que a més va haver una investigació judicial, van sortir moltíssimes notícies. Una de les coses que té el secret és que normalment si no vols implicar a la gent que t'ha ajudat, has de deixar una carta al jutge, una gravació en vídeo, i tot això després, quan es fa públic, si les persones que prenen aquestes decisions ho fan públic, ens ajuden a fer el debat. Llavors aquí, com que he d'anar una mica de pressa perquè són molts casos, però us passarem així, fixeu-vos en aquesta frase que va sortir publicada: «Cuando beba, habré renunciado a la más humillante de las esclavitudes». Per a ell deia sempre que el dia de la seva mort hauria d'haver estat el dia del seu accident i que va morir, va viure 30 anys més, ell deia que era un cap viu que estava afegit a un cadàver. Així és com ell sentia la seva vida i per tant ell volia acabar-la. Llavors Ramon San Pedro va fer, després veurem, que el debat sobre l'eutanàsia a Espanya quedés obert i algunes mesures legislatives que es van començar en aquell moment estan totalment relacionats amb el cas de Ramon San Pedro.
Ramon Sampedro, aquí tindríem els arguments que no veurem, però aquest debat va quedar obert a més, perquè després, com era un molt bon comunicador, li va fer entrevistes Mercedes Milà, un jove director de cinema que començava però trepitjant fort, que va ser amenava, va decidir fer una pel·lícula sobre el seu cas i evidentment, si el cas ja era molt famós, aquesta pel·lícula, Òscar, la millor pel·lícula de parla no anglesa d'aquell any, va convertir el cas de Ramon Sampedro en un cas internacional que tothom que lluita pel dret a morir dignament coneix pràcticament, no? Quan ens veiem a les associacions de França, d'Holanda, tothom coneix aquesta pel·lícula i el cas de Ramon Sampedro. Acaba de fer precisament 20 anys de la mort de Ramon Sampedro aquest any i sempre pensàvem que hauríem d'arribar a final d'any amb una llei, perquè continuem amb la mateixa situació que en el seu moment, i que aquests 20 anys de lluita haurien de permetre tenir una llei que no penalitzés l'ajuda a morir. Ramon Sampedro argumentava de la següent manera: el suïcidi no és un delicte al nostre Codi Penal, però jo no em puc suïcidar perquè soc tetraplègic. Per tant, per garantir el meu dret a la igualtat amb la resta de la població, jo el que vull és que la persona que m'ajudi a complir la meva voluntat no pugui ser perseguida per la justícia. El seu argument era un argument sobre la igualtat de drets, que ell necessitava ajuda mentre que d'altres persones no necessitaven ajuda. Un cas menys conegut, però també va sortir molt a la premsa, com veieu, és el cas de Jorge León. Va demanar un grup per eutanàsia, ja us podeu imaginar que és DMD, que una persona li ajudés a morir. Totes aquestes persones, Ramon Sampedro va trucar a l'associació. O sigui, aquestes persones truquen a la nostra associació i el que ens diuen, si us plau, ajudeu-me a morir perquè vull morir ja. La nostra associació sempre diem el mateix, nosaltres estem lluitant per canviar les lleis, no les incomplim, però podem donar informació. Donar informació no és delicte. Llavors nosaltres podem informar les persones. A Jorge León li vam donar la informació i un grup d'amics el van ajudar a morir. I llavors veieu aquí que també va tenir una certa ressonància en premsa. Aquesta dona, Madeleine Zega, va haver, quan el periòdico El País era una altra cosa, abans, fa molts anys, un article al País Semanal que va tractar aquest tema d'aquesta dona francesa que vivia a prop de Dénia i que també amb l'ajuda de DMD va prendre el control de la seva pròpia mort, amb la informació. Després tot això acaba... El cas de Carlos Santos va ser un malalt de càncer que el 2010 també va decidir acabar la seva vida abans, amb l'ajuda i la informació de DMD. S'ha fet una pel·lícula molt curta, un curt de 4 minuts, però que no hi ha bona connexió a internet. Per cert, abans he estat pensant, quan arribeu a casa, poseu al YouTube Joan Parés Xirinacs i trobareu unes entrevistes en el lloc on es va suïcidar Xirinacs meravelloses de Joan Parés i el metge, el forense també, que esteu els dos. Primer que el lloc és fantàstic per un centre excursionista i a més hi ha com un monòlit que diu que allà va morir el Xirinacs. L'entrevista, jo vaig conèixer el Joan Parés per aquesta entrevista que es pot trobar. També podeu trobar això, que us parece si me pongo el pijama, un curt de 4 minuts sobre la mort de Carlos Santos. Hi va haver un article de Juan José Millás molt llarg al País, una entrevista amb ell. Jorge Aramallón, el 2016, un professor de filosofia de Zaragoza, també amb ella va decidir avançar la pròpia mort i també es va fer públic. I aquest vídeo, aquest sí que l'heu de veure també, José Antonio Arrabal ens va deixar el seu testimoni també, i a més, si poseu José Antonio Arrabal hi arribareu al vídeo, és el vídeo que va deixar pel jutge, però ell mateix va dir que es fes públic. I en ell denuncia que, perquè hem parlat de secret, i un altre dels càstigs que tenim ara, si volem decidir la pròpia mort, és que per no implicar ningú, moltes vegades hem de morir sols. O sigui, exili o clandestinitat, i llavors a l'exili segurament, o sigui, per mi morir bé hauria de ser, jo sempre dic, en la zona de confort pròpia, en el teu
lloc on et sentis més còmode. Llavors, haver de viatjar a Suïssa, que és una possibilitat, imagino que triant poques persones que t'acompanyin i després un avió, unes persones que parlen altres llengües que no són les pròpies. Doncs en aquest vídeo, que és molt curt també, podeu veure el testimoni de Raval. Us he d'anunciar que un jove director de cinema de Barcelona es va contactar amb DMD Catalunya i ens va dir que el cas de José Antonio Raval, que ja havia impressionat molt, s'ha presentat a les convocatòries de subvencions de cinema de curs d'aquest any de la Generalitat i han donat la subvenció màxima i al novembre així s'estrenarà un curt que es diu La Dignitat, dirigint també el cas d'Amber, malalta de des del 2017, una escriptora francesa. Una de les coses que nosaltres sempre diem, a part de clandestinitat i exili, és que el dret a la llibertat individual i el dret a la igualtat no el tenim. Per exemple, no tots sabem quedar-nos en un coma inducido, que per nosaltres mateixos. Llavors, en això del dret a la igualtat i a la llibertat, és molt important, per exemple, saber que a Bèlgica, Holanda i Luxemburg és legal l'eutanàsia i l'ajuda mèdica al suïcidi. I a Suïssa no està penalitzada l'ajuda a morir, si es fa perquè la persona ho demana, totes les coses que ja sabem. Llavors, Amber, les persones franceses que viuen a prop de Bèlgica poden acollir-se a un metge belga, però han de ser, perquè és el metge de capçalera a Bèlgica. A veure, no podem pensar que cap persona des de Catalunya podrà tenir un metge de capçalera belga, no? O sigui, llavors ja en les zones fronterisses d'Alemanya, de França, hi ha molta gent que va a Bèlgica o hi ha molta gent que va a Suïssa. A Suïssa, per exemple, s'ha de parlar o francès, o anglès, o alemany, o italià, o sigui, les 3 llengües de Suïssa i a més l'anglès, perquè la declaració final l'has de fer en alguna d'aquestes llengües, o sigui que de quina igualtat estem parlant, si tens diners pots pagar-te el viatge, el cost que té anar allà, no perquè facin negoci, sinó perquè és una qüestió molt cara i a més, si no parles la llengua, sempre dic que una de les trucades que més m'ha impressionat a DMD era un jove amb vela que volia anar a Suïssa, que la seva família el recolzava en la seva decisió, però que estaven molt preocupats perquè no parlaven llengües. Llavors, què farien a l'arribar? I llavors a mi em va semblar tan dolorós aquesta idea d'estar pensant en que tens una malaltia mortal, que ets jove, que et moriràs i que vols avançar la teva mort per patiments i que a més allà estàs pensant què faràs per entendre amb la gent, a més que tenia tancada la possibilitat suïssa o belga. També ha sigut molt conegut i ara fa poc el científic australià de 104 anys, és que clar, 104 anys, volem morir perquè tampoc tenia cap malaltia mortal, però tenia 104 anys, ja no tenia el grau d'autonomia que per ell era la vida digna, doncs viatja des d'Austràlia a Suïssa, passant per Bordeus, que van fer una celebració final, bé, i segurament van prendre uns vins molt bons, però a veure, és que és al·lucinant la situació en la que estem, no? Llavors, què passa? Que estem obligats a la clandestinitat perquè tenim un codi penal que castiga l'ajuda a morir. Evidentment, el suïcidi no està penalitzat i per tant, a més, si surt bé, la persona no podrà ser castigada, però les persones que han ajudat a morir poden ser perseguides i, de fet, aquí teniu una sèrie de fotos de persecucions judicials. La Mona Maneiro, l'amiga de Ramon Sampedro, que va estar amb ella al final, va ser detinguda i al final no la van processar per falta de proves, perquè ho van fer superbé, però 7 anys després ja va dir que havia sigut ella. Luis Montes, que va ser president de l'Associació Federal de Dret a Morir Dignament, va ser acusat de 400 assassinats per fer sedacions legals a l'Hospital de Leganés en Madrid. I Marcos Surman és un cas que s'ha donat a Catalunya, a Móra d'Ebre. Aquest metge de l'Hospital de Móra d'Ebre va ajudar una dona a morir i a més en la seva integritat va decidir que ho posava a la història clínica
O sigui, ell va posar, li he posat a aquesta senyora una injecció perquè tenia un patiment terrorífic i estava demanant ella i la seva filla ser ajudada a morir. Posar-lo a la història clínica el va portar un procés judicial, quedar-se sense poder treballar aquí, anar-se a Anglaterra, després s'ha tornat, ara és soci de DND, Sant Pere de Ribes, avui li entrevistant al Sant Pere de Ribes, i allà després teniu a Fernando Marín, un metge de Madrid que també ha sigut condemnat a 2 anys sense entrar en presó, però ara té antecedents penals i evidentment ell, que és pal·liativista i ajudava molta gent de DND, ara no pot, han aconseguit anul·lar aquesta ajuda i aquesta persona. El Codi Penal no, ja he d'acabar. Llavors, una mica d'optimisme, o potser també de pessimisme, però sobre aquesta situació la nostra associació està treballant i tant el Congreso de los Diputados com el Parlament de Catalunya estan donant passos que potser que ens fan que estiguem a prop. Primera cosa, veieu aquí que des de l'any 1994, el cas de Roma Sant Pedro va començar en 93, des de l'any 94, totes aquestes vegades s'ha discutit al Congrés dels Diputats el tema de la legalització de l'eutanàsia. 2 en el 94, 1 en el 98, 2 en el 2001, 1 en el 2002, 2 en el 2004, 2 en el 2007, 2 en el 2009, 1 en el 2010, 1 en el 2012 i 1 en el 2017. Per què és important això? Perquè encara, cada vegada menys, però hi ha gent que diu no, això s'ha de debatre amb temps. Portem 20 anys, O sigui, ja està. Aquí teniu, passem molt ràpidament, la primera persona que va plantejar al Congrés dels Diputats aquests temes va ser Pilar Rahola, quan era diputada d'Esquerra Republicana de Catalunya, també la segona vegada, la tercera vegada és aquesta. La presència de diputats catalans al Congrés respecte a aquest tema és abrumadora, passarem molt ràpidament les fotografies d'aquests anys, però és que ja imagino que molts els coneixeu. L'última vegada que va ser desestimada va ser Marta Sibina del grup En Comú Podem, i al Parlament de Catalunya també s'ha de dir que ja l'associació DMD, quan era president Salvador Pàniker, va comparèixer davant de la Comissió de Justícia el 97 i la vicepresidència, Juana Teresa Betancor, i aquí teniu els diputats catalans que històricament han presentat Roc Fuentes i Joan Ridao. Tot això són les vegades que s'ha plantejat al Parlament de Catalunya. Les votacions al Parlament de Catalunya quedaven molt igualades perquè Convergència donava llibertat de vot, però ara clarament el PDeCAT ja s'ha definit a favor, i les votacions a Madrid amb el PP en contra quedaven molt lluny. DMD, ja estic acabant, estem treballant ara i hem treballat al Parlament de Catalunya, ens hem reunit amb tots aquests diputats que veureu per aquí, o sigui, ens reunim amb tothom, heu vist passar també. I d'aquestes reunions amb el Parlament de Catalunya es va produir la compareixença també a la Comissió de Justícia i a la Comissió de Salut, i molt important, el Parlament de Catalunya va aprovar una moció el 26 de gener del 2007 a favor de la mort digna, que incloïa diversos punts que demanem, també el de la legalització de l'eutanàsia, i el 25 de juliol el Parlament de Catalunya va enviar al Congreso una proposició de llei de despenalització de l'eutanàsia, i el 3 de maig el Congreso va admetre a tràmit la proposició del Parlament de Catalunya. Hem de dir que és la primera vegada a la història parlamentària de l'estat espanyol que s'admet a tràmit, o sigui, van votar els mateixos que van votar després la moció de censura a Rajoy, o sigui que amb tota aquesta majoria de partits ha passat. La intervenció, per exemple, del Partit Nacionalista Basc va ser molt bona, la intervenció de la diputada del PDeCAT, de la diputada d'Esquerra, de les diputades que van anar del Parlament de Catalunya, PSC, Esquerra i... després m'ho sortirà, doncs, i Marta Ribas de En Comú Podem. I llavors, ara tenim dues tramitacions de possibles legalitzacions de l'eutanàsia. Si això arriba a bon termini, i també al Parlament de Catalunya ara començarà una ponència sobre una llei de disponibilitat de la pròpia vida. Si això arriba a bon termini, segurament estarem més a prop de poder decidir el que parlava Joan.
el morir quan estem encara presents, no? Això ho diuen també molts filòsofs que han reflexionat sobre això, morir quan encara sóc jo, no que mori ja una persona que no sóc jo, no? La meva mare deia, jo ja no sóc jo, doncs és veritat, ja no era ella, no? Bueno, i només per acabar, que la invitació que sempre diem, que si us voleu fer socis i sòcies de l'associació estarem encantadíssims, i que si voleu fer voluntariat amb nosaltres, al grup de Sant Cugat estaran encantades, que ja està funcionant com ens han dit abans. Doncs ja està, la meva intervenció, 40 minuts, o sigui, més tardat. I ara, o sigui, 20 i 20, i ara obrim el torn de paraules. Bé, moltes gràcies a tots dos. Ha estat un plaer escoltar-vos per un com a l'altre. M'agrada molt que hagueu començat parlant del Xini, perquè és un dels meus grans referents, i jo, com a oient d'aquesta xerrada, doncs que algú parli d'un dels meus referents, em fa molta il·lusió. I jo diria que gràcies al Xini jo soc anticapitalista, feminista i desobedient, i que gràcies al Xini, malgrat tenir les nostres divergències, òbviament, com a persona, vaig aprendre quin era el camí correcte, segons la meva manera d'entendre de la meva lluita, que encara existe, encara està en marxa, i que seré una persona que lluitarà fins al dia que mori. I si he de lluitar per la meva mort, també lluitaré per ella. És cert que la mort del Xini per mi és un exemple que em motiva i em fa pensar en moltes coses, no? Llavors, per mi, l'important de decidir morir no està tancat només en aquestes persones mortals minals que estan patint, angoixant, que per descomptat tenen tot el dret i només faltaria, sinó també està en les persones que estem aparentment sanes o no tan sanes, no ho sé, però que tenim una esperança de vida per davant, que sembla que tot molt bé, però que podem decidir voluntàriament doncs, que en tenim prou. Ja hem fet tot el que volíem fer i aquesta opció per mi és tan necessària tenir-la sobre la taula, o sigui, sempre estant-nos agafant la cuirassa o protegir-nos amb el clar, és que patir tant, és que allargar la mort, no, és que un també ha de tenir dret a tallar la vida quan ho consideri. Evidentment ho ha de fer de la manera més endreçada possible i de la manera menys dolorosa per tots els altres. A mi el que m'emprenya profundament és que la meva vida, el meu cos i sobre la meva vida, que només afecta a mi, tota aquella persona que només és meva, se n'hagi de discutir en un congrés de diputats. Aquests tios no tenen per què parlar de mi. O sigui, d'entrada estan ficant en un espai que no els pertoca. Són realment impertinents, són injustos i a més que fan mirant pel forat de la clau del pany, no? Ens hem trobat amb l'avortament, ens hem trobat amb tantes històries, és a dir, jo avortaré o no avortaré si em dóna la gana. Jo moriré o no moriré, bueno, moriré segur, però en un moment donat em treballaré la vida si em dóna la gana. A mi ningú m'ha de venir a treure tot un desplegament de lleis i no... Què estan debatent tant? Quin debat? És que no hi ha debat. És que no hi ha debat. Jo em quedo embarassada i no vull tirar endavant aquest embaràs, és el meu problema. Si tu no ho faries, no ho facis, no t'obligo a tu, no t'estic involucrant, no t'estic portant, és el que feia Xirinacs. Ell no va fer, no li va recomanar a ningú que fes el mateix que feia ell. Ell va fer-ho a la seva manera. És un exemple que està molt bé. La vida, com a tal, nostra, l'hem de radicalitzar i hem d'anar a l'arrel sempre. Jo soc radical, que soc radical. A mort, només faltaria. Acatar-me a tèbia seria una cosa que no em faria sentir gens bé. Per tant, continuo sent radical i seguiré sent radical. Però la vida la vull gestionar jo. Per tant, jo, per exemple, en el meu cas, que jo estic, perquè no hem dit, però no estic gens, no ho dic ara, Perdó, només arribo a la conclusió que volia arribar. Jo,
Vale, puc arribar al final o no? No? D'acord, doncs molt bé, perfecte. Aleshores, el meu dubte és com plantegem el tema legal? Com podem eximir, perquè jo tinc un plan B, segur que tots el tenim, o alguns molts, com podem eximir a la gent que ens envolta perquè no es vegin perjudicats? Des de l'associació, quines vies hi ha per eximir a tothom del problema legal que els pot portar la meva opció? Si n'hi ha, què, però alguna cosa deu haver-hi. No sé, és el dubte. No m'has entès la pregunta. Jo dic, no, jo em puc morir, però jo dic, com faig perquè els del meu voltant no se'n vegin esquitxats? Bueno, en primer lloc, posaré ara el rellotge també per les preguntes. No, a veure, hi ha una cosa molt maca del que has dit al principi. Hi ha conceptes que jo he après a BMD, que és el concepte de biografia completa. Hi ha gent que diu la meva biografia, jo ja he viscut, la meva vida ha sigut plena, i aquesta part que em queda doncs ja no m'interessa. I llavors el concepte de biografia completa, de cansament vital també, nosaltres defensem aquesta llibertat radical de les persones. Una de les coses que és important perquè els altres puguin admetre la nostra radicalitat de decisió és trencar el tabú de la mort, i això estem fent aquí. A la nostra associació hi ha gent que ja relaxa només saber que ha picat el timbre d'un lloc que posa dret a morir dignament, perquè diuen aquí puc parlar de que em vull morir o de què em passa. Llavors hauríem de normalitzar aquesta conversa també amb els nostres familiars i poder dir jo moriré quan jo vulgui, no soc... I nosaltres a l'associació, quan una persona es vol morir, la podem ajudar amb informació, li recomanem també que pensi en els altres i que parli amb les seves persones properes, perquè sembla ser que el dol sense parlar d'un suïcidi és terrorífic, i llavors si tu convences a la teva família, i tenim casos de persones que han parlat amb la seva família, al final han entès la seva opció i s'han sentit acompanyades. Ara, això respecte al paper dels altres. En moltes pel·lícules sobre el tema, a mi no m'agrada que sempre és la persona que explica les seves coses i els altres, per demostrar-li que li volen moltíssim, no te'n vagis, no els deixis. Jo també m'agradaria papers positius de persones que diguin comprenc la teva decisió, estaré amb tu, et trobaré a faltar, però aquí em tens per acompanyar-te en aquesta decisió. Jo crec que això seria molt maco. Està el tema de la llei. A veure, un company una vegada de MD va dir una cosa que a mi em va agradar molt. A veure, la idea, per exemple, que l'educació no sigués pública i obligatòria estaria molt bé per dir qualsevol persona que jo ja m'educo com jo vull i educo els meus fills com jo vull, i segurament hi ha persones amb molts recursos i moltes possibilitats i amb un pensament molt elevat que aquest pla seria un pla fantàstic. Però hi ha molta gent que va fantàstic que l'educació sigui pública i gratuïta. Jo diria igual amb el tema de l'avortament i el tema de l'eutanàsia. I ara faré una comparació que no té res a veure. La legalització té un apartat que és normalitzadora de conductes. Era molt més difícil dir als teus pares abans que eres gay que ara que dius em casaré o no em casaré, però tinc un company i podríem casar-nos. O sigui, aquesta funció normalitzadora jo crec que l'hem de... per mi és una opció que vull que les lleis respectin el que jo penso i llavors que ho diguin. A més, hi ha una cosa molt clara, és que si no, jo estaré posant en risc, i ara ja et contesto a l'última pregunta dient això, jo estaré posant en risc a les persones que m'ajudin. Llavors, cadascú és lliure de fer el que vol. A DMD sí que tenim informació. DMD va traduir a l'any 81 un llibre que es diu Departing Drugs, que és del Moviment Internacional per la Mort Digna, vol dir drogues per marxar, diguem-ne,
I llavors nosaltres tenim informació i donar informació no és delicte i la donem. Però precisament no podem ajudar més a les persones o no poden metges que volen ajudar més a les persones perquè no podem posar-nos en perill. O sigui, llavors jo crec que sí que és molt necessària la legalització permetrà que la gent que ho vulgui fer legalment ho faci i la gent que ho vulgui fer fora de la llei tindrà les mateixes oportunitats que ara. Però és que si no obliguem a ser supervalents i a més a les persones que ens acompanyen també. Aquesta seria la meva resposta. I a DLD donem informació per marxar, s'ha de ser soci perquè no volem que després cap persona ens denunciï. O sigui, ser sòcia de la nostra associació vol dir que tu t'has llegit els estatuts i que estàs d'acord amb els seus principis, però informació sí que donem per fer les coses el millor possible dintre de la il·legalitat. Vols contestar alguna cosa més? No, totalment d'acord amb el que deia. A veure, mira, que de ser breu. En primer lloc, a veure, jo per mi la mort, doncs, a veure, els meus pares no hi són i el meu germà tampoc. Llavors, jo crec que, des del meu punt de vista, una persona no mor mentre pervisqui amb la persona de les persones que les hem estimades. Llavors, doncs, amb el cas del pare vaig poder assistir, és a dir, va morir sol, però jo vaig poder, diguéssim, quan li feien l'autòpsia, vaig poder estar vaig poder estar allà. En el cas de mon germà, doncs, va ser una mort d'infecció de la sang i sí que, evidentment, el vaig acaronar i llavors, doncs, li vaig dir, mira, totes les persones que t'hem estimat ja n'hi ha prou, vull dir, marxa com vulguis, no? Aquesta és la primera idea. La segona, a mi em va impressionar fa molt de temps, quan jo recordo que havia llegit un llibre de Humans tanmateix, de Jordi Llimona, i a vegades anava als Caputxins d'Estarria. I una de les vegades que hi vaig anar, doncs hi havia l'Oriol Martorell, que era el director de la Coral Sant Jordi, doncs no, és a dir, feien, com si diguéssim, la cerimònia, però el cos de l'Oriol Martorell no hi era, no? I arran que també vaig fer un curs de bioètica, vaig decidir, la meva intenció seria deixar la cosa a la ciència. El que passa és que hi ha molts problemes, és a dir, concretament al clínic o concretament a l'autònoma, no sé si on s'ha d'adreçar, però degut a que hi ha un excés de cadàvers, doncs hi ha problemes, no? I l'última cosa és que jo no sé, és a dir, a veure, evidentment com a creient em crea els meus dubtes, no sé, com a eutanàsia, però si més no, volia saber la diferència, o sigui, qui decideix que tu puguis, per exemple, si vols tenir una mort digna, les cures pal·liatives, si ho has de, tal com ha dit la Montse, si ho has de signar les voluntats anticipades o no. Gràcies. Aquí, la Glòria, si vols, tenim la Glòria. Començo jo i després ella vol dir alguna cosa. A mi m'agrada molt parlar, però bueno, si allà està la Glòria, està la Consol... Sobre Jordi Llimona, una cosa molt important és que té un llibre precisament sobre aquest tema. I nosaltres, que sabem que a la nostra associació hi ha molta gent creient, Jordi Llimona era defensor de l'eutanàsia, té un llibre. Ara hi ha també un franciscà, que es diu Lluís Vila, que ha mort fa poc, que també havia escrit articles dient que no hi ha cap contradicció entre la religió, el cristianisme i l'eutanàsia. I tenim a DMD, tenim les seves publicacions. I després hi ha un teòleg alemany que es diu Hans Kühn, que és jesuïta, professor de la Universitat de Tubinga, que ell ha escrit un llibre que es diu Una muerte feliz i que també és favorable i defensa que a més, precisament les persones que creuen en una altra vida no han de fer un drama, o sigui que acabar aquesta és anar cap a l'altra, però que són defensors de la decisió de l'ésser humà sobre això. Llavors, com a creient pots plantejar-te totes aquestes coses. I qui decideix? A veure, la llei, el que diu la llei catalana 21/2000
i l'espanyola 41-2002, copiada, traduïda, segons Ramon Espasa, de la llei catalana. La llei catalana del 21-2000 parla de l'autonomia del pacient. Qui té la capacitat de decidir? Sabeu que ara, quan anem al metge, signem. O sigui, el metge, la metgessa, ens proposa i nosaltres acceptem o no acceptem. Llavors, això és obligatori. Ho fem inclús per anar al dentista. Normalment, quan són coses petites, signem sense mirar, però per fer-te un tac. Ara, si t'estan proposant posar-te un respirador artificial, si et quedes sense, és el moment de plantejar-se vull o no vull el respirador artificial. Si tu no dones l'autorització, no et poden posar. Per això és tan important fer el document de voluntats anticipades que abans ha parlat la Montse. Perquè jo, si em puc expressar jo, seré jo mateix en el moment en què signaré. Em diran, les perspectives d'aquesta malaltia són aquestes, si li fem aquesta intervenció passarà això i tal. Li fem o no li fem? I jo signaré, si no signo no ho podem fer. Si jo no he fet el document de voluntats anticipades i no em puc expressar, abans la llei deia que consultarien els familiars més propers o, si la persona no té família, les persones més properes. A veure, a DMD sempre diem que fer el DBA és un regal que ens fem a nosaltres perquè pensem el que volem i el que no volem i ho deixem i et dona tranquil·litat. Però és un regal que fem a la nostra família que no els preguntaran què fem. La situació és crítica. Si li posem el respirador potser tindrà un 20% de possibilitats de viure, però es quedarà amb el respirador i la nostra família haurà de dir, tindrem 96 anys o menys, esperem, i haurà de decidir la nostra família, si us plau, decidim nosaltres. I ells diran només, s'ha de complir la voluntat que tenia la meva mare o el meu pare. I fem un regal a l'equip mèdic, que es trobarà amb una decisió clara de la persona. Els equips mèdics, quan veuen que un fill diu una cosa o l'altre diu l'altra, es posen les mans al cap i diuen aquí, perquè saben que algun dels fills normalment el que volen que li facin tot a la seva mare o al seu pare, posarà després una denúncia. O sigui que decidim nosaltres si estem conscients, som nosaltres els que prenem les decisions. Si no som conscients i no hem fet el document de voluntats anticipades, preguntaran a les persones més properes. Ja no sé si tinc temps de dir que la llei del menor del PP es va carregar aquesta possibilitat de preguntar a les persones properes i van afegir una cosa que deia que sempre els metges actuaran a favor de la vida i la salut del pacient i que a més un company ha de denunciar un altre si no actua a favor de la vida. O sigui que és més important fer el document de voluntats anticipades. Així que passeu per punt d'informació de Sant Cugat dilluns de 12 a 1:30 a 13:30 a fer el document, que és importantíssim i a més dona una serenor, no? Perquè sí. Totalment. No sé si vols dir una cosa, Glòria, durant una altra pregunta. Com que has preguntat sobre la diferència entre pal·liatiu i eutanàsia i tot això, tenim a la Glòria Cantarell, que és una eminència en tema pal·liatiu, ho ha fet durant molts anys i col·labora amb la DMD, potser és la persona adequada per contestar-te, no? Si els pal·liatius són eutanàsia, si no ho són. Hola, a veure, les cures pal·liatives no fan eutanàsia, ¿vale? Les cures pal·liatives el que intenten és fer que la vida sigui el millor possible fins a la mort de la persona i s'apliquen quan una persona està al final de la seva vida, té una malaltia molt important, ¿vale? Llavors, si les cures pal·liatives arribessin a tothom, fossin realment universals, cosa que encara no passa, pròpiament dels malalts que estan patint, el 95% podrien ser alleugerits. Però hi ha un 5% de la població que, per les raons que s'han explicat aquí, o per malaltia, per ella sobretot, hem vist molts casos, o per càncer, o per cansament vital, que diuen jo no vull arribar fins al final. I aquí les cures pal·liatives no poden fer res. Perquè un dels principis de les cures pal·liatives fins ara, jo espero que un dia això canviï, no? Però fins ara un dels principis de les cures pal·liatives és que no allarguen ni escurcen la vida. Simplement fan control de símptomes.
Llavors, jo, que he treballat durant més de 30 anys a cures pal·liatives, ara estic a DVD perquè... No, sobre el document de muntatge. El document aquest sí que pots dir que, per exemple, és que hi ha un cas, que no sé si el cas dels xirinats, per exemple, que si tu pots reflexar això, que no vulguis que se t'alimenti artificialment, per exemple. Això serveix al document aquest. Si tu tens les teves capacitats, ho pots decidir, suposo. I llavors no t'alimenten més. Llavors, pots... Sí, llavors suposo que la resta de la pregunta és, però patiré, no? Si una persona no menja i és senzill... Bueno, aquí vaig, Sí. No sé, jo la primera notícia sabia que el xirinat havia mort al bosc i això, però no sabia exactament com dir. Però la primera notícia d'aquest tipus de mort, així, sense alimentació, ho vaig llegir d'un filòsof del temps del Neró, l'Epicteto, que ell ja ho sabia, això, ja moria, va morir d'aquesta manera. I ell deia que, bueno, diu, no, els metges, aquí l'opinió metge és important, diuen que sense menjar però bevent, o sigui, bevent aigua, diu que es pots passar 2 setmanes, em sembla, o 4, no ho sé. Si deixes de beure aigua, diu que dures 1 setmana, més o menys. I segons explicaven els seus deixebles, que va continuar, era un filòsof estoic, que ell no va patir gens, simplement va seguir allò que va deixar d'alimentar-se i va deixar de veure al final. I ella es va pagar, però aquí està l'opinió del metge, que potser teniu una idea més clara del que passa a la persona. Vull dir, es pateix d'aquesta manera. Aquesta pregunta és molt difícil de contestar d'una manera genèrica. És a dir, hi ha gent que no patirà i hi ha gent que patirà molt, perquè no menjarà prou bou. Ja veuràs, el mal d'estómac t'agafa i tal i qual. Ara, si estàs molt preparat, doncs poder no. I per això he dit abans que això s'assemblava una mica, el no menjar, ho feien els càtars. Quan volien morir, els càtars feien un dejuni absolut. I estaven més o menys preparats i patien més o menys. Això ja cada un sabrà. També, no sé si ho sabeu, però quan al temps de l'esclavitud, que anaven a buscar negres per portar-los cap a Amèrica, hi havia tota una regió, no sé quin nom tenien aquella tribu, que en el moment mateix que els agafaven per ser esclaus deixaven de menjar. Al cap de pocs mesos ja no els van anar a buscar. És a dir, va haver tota una colla de gent d'aquella tribu que es va sacrificar perquè el resto ja no tenia, els negrers no tenien cap interès en anar a buscar gent que es convertien en cadàvers. Ja no sé si patien o no patien, però el fet d'entregar-se a una lluita com aquesta dona molta força espiritual. I això depèn d'aquesta... L'esperit pot moltíssim sobre el cos. I la preparació espiritual dels xirinats era brutal. I la preparació dels càtars era brutal. Però la majoria de la gent no la té, aquesta preparació. Jo, per exemple, jo no la tinc, jo patiria moltíssim. Jo estic 3 dies sense menjar i menjo pedres. No sé, el normal no és això. El normal no és això, el normal és patir quan no tens gana. Ara, si estàs molt preparat, doncs potser no. Ja pateixo, els xirinats segurament no van patir gens, els negres aquests tampoc van patir gens, els càtars tampoc, però els ioguis de la Índia, això si llegiu un llibre del Racionero que es diu L'espiritualitat del segle XXI, ho explica molt bé. A la Índia els grans ioguis es moren quan volen, i es moren sense patir, i si fan l'autòpsia, el seu cor no té pericarditis. Això és un signe que no hi ha hagut agonia, que no hi ha hagut patiment. En el xiri no hi va haver patiment, perquè no hi havia pericarditis, cosa que diuen els forenses, jo no ho conec, però perquè veieu,
el patir o el no patir és una cosa molt de cada un. I el que deia ella, la doctora, diu, esclar, que la majoria de la gent, si diu, bueno, ara no vull menjar i no menjo, patirà. I llavors, aliviar aquest dolor del patir és entrar ja a donar alguna substància, alguna medicació, seria considerat eutanàsia, segurament, això que ho diria ella. Bueno, és el filo de la navaja, no, si és una persona que ha deixat de menjar i està patint, com a metge, jo penso que hem d'aliviar-lo. Ara, si algú ens denuncia, doncs ens denuncia. Això ja depèn de l'ètica de cadascú. Perquè són persones i són professionals, però tenim la nostra ètica personal, no exactament la del col·leg oficial. Una cosa d'això. És que precisament l'altre dia vaig llegir un article que això de deixar de menjar i beure podia ser una sortida per persones, per exemple, contràries a l'eutanàsia per motius religiosos, per a elles mateixes. I que s'estava traduint un article dels Estats Units amb la proposta d'un dejuny, a més amb pal·liatius, és a dir, controlada, que no tingui sensació de set i tal. I a mi em sembla molt bé, jo crec que han d'estar obertes tot el ventall de possibilitats. Ara, jo, com m'imagino la meva mort, és rodejada, una despedida i marxar-me en 5 minuts. O sigui, jo no vull marxar-me en una setmana, tenir a la meva família allà, per aquesta idea de la mort conscient. O sigui, bueno, ara em vull morir i ara m'ajudaran a morir ara. I més dit, hi ha moltes famílies que diuen, per exemple, que tenen ja l'avi en pal·liatius, ara que vivim tots uns a Brussel·les, els joves a Berlín buscant feina, l'avi s'està morint d'aquest cap de setmana, no passa. Llavors arriben tots, paguen els seus viatges, l'avi fa una despedida supercarinyosa i tal, doncs no, ara no se'n va. I s'està marxant. Llavors, les persones que vulguin marxar lentament, que facin això, les persones que vulguin marxar sense beure i menjar, és que jo totes les possibilitats, però que això no tanqui la possibilitat de demanar una ajuda mèdica per morir a través d'una recepta mèdica per morir ràpidament o d'una eutanàsia. O sigui, que estiguin obertes totes les possibilitats. A Ramon San Pedro li van oferir deixar de menjar i ell va dir que ell no volia això, que ell volia morir ell. O sigui, el que va fer la música, el Tannhäuser, després la gent acompanyant-li i ara em marxo, no em quedo aquí agonitzant de fam, que ja dic que hi ha persones que poden fer això, però jo per mi no és el model de mort bona per mi. I llavors que no utilitzar unes opcions per dir no necessitem les altres. Necessitem totes. No, si ja sé que no ho has dit això, però és que hi ha una postura d'una part de l'Església Catòlica integrista que parla d'això, que es pot deixar, que ja sé que tu no l'has dit per això, però que diuen que hi ha d'altres solucions, però matar a ningú, i Ramon San Pedro és que contestava en l'entrevista amb Mercedes Milà, deia, com que matar a ningú i què vol vostè? Déu vol que jo estigui aquí 15 dies morint-me de fam? Perquè, no ho sé, no li agradarà més a Déu que mori ara. O sigui que sí que és una postura que tenen algunes persones i que està molt bé per a aquestes persones, siguin religioses o no, però totes les opcions obertes, també la de pal·liatius fins al final, jo tampoc sé si al final decidiré què. Haurien d'estar obertes, però ara no hi ha aquesta possibilitat. No. A la guia d'autoalliberament sí que està escrita com una possibilitat de morir, deixar de menjar i beure i es donen els consells per... A la guia d'autoalliberament que es dona d'MD a les persones associades que la volen, està aquesta opció també. Hi ha nocions amb helio, una bolsa de plàstic, no és elegant, potser que és efectiu, però hi ha una bolsa de plàstic, no, a mi no em ve de gust. Una cosa una mica romàntica, estic també en una muntanya, al davant del mar. Jo penso que una de les coses que em fa estar aquí és que lluitem per la possibilitat que la gent se'n vagi tranquil·lament, ràpidament, sense patir,
Això, i a més elegantment, no? Això de llançar-se d'un 5è pis, o penjar-se, però passa, I tota la gent que es diga al metro, és que, per favor, és que no sé què estem pensant, no? No es diu. No es diu. Una altra paraula? Una cosa. Una cosa us volia dir, perdó. Si a algú li interessa aprofundir en l'obra del Xirinac, en la vida del Xirinac, aquí al damunt de la taula hem deixat un paperet amb les pàgines web on podrà trobar tota la informació que li calgui, els dietaris finals d'aquests que va escriure, que són molt interessants com a reflexió, etc. Només volia dir això. Això jo m'imagino que DMD encara s'ho deu haver plantejat, però per res es pot posar en pràctica. Pot haver-hi una persona que digui jo he viscut bé, he viscut molts anys, molts anys poden ser els que cadascú consideri, i digui, home, jo tinc un fill o una filla o qui sigui, jo no vull un fill, ni que estigui content amb mi. Vull dir, perquè no puc exigir això, ni ho vull. Que aquesta persona estigui bé. Però dic, mira, ara tinc un fill, tinc una casa, si ara em moro, tot això queda per ells, i no els hi dono una tabarra. I poder transmetre que, de fet, és una manera de tu ser feliç perquè dones felicitat als altres. Imagino que això és un treball molt dur perquè entri dins d'una família. Però jo crec que DMD això també ho hauria de contemplar, perquè una persona als 80 anys avui en dia pot estar molt bé, però dir, ja n'hi ha prou, que disfrutin del meu als altres i a mi que et deixin en pau, jo no vull que la jove em cuidi, perquè tampoc ho farà, i els hi puc demanar. Això es planteja alguna vegada o ja és demanar molt? Hi ha molta gent que ho planteja, sí. Sí. Tenim... No. És molt ràpidament, Això, tenim persones que venen a DMD, i el Joan també. Tenim un petit equip, no?, que atenem a persones que venen ja amb la idea feta, vull dir, o a demanar com la informació, que abans en parlava Isabel, no? I hi ha gent que ve en aquest sentit. L'altre dia jo vaig atendre una persona. Però sempre aconsellem, perquè clar, si tu dius és que no vull que em cuideu ni que us dediqueu la vida i tal, d'alguna manera et diran, no, però cuidarem moltíssim. No, però sempre aconsellem de dir, no, és una decisió meva perquè la meva vida ja està completa i tal, perquè si no ens passem també una mica, no vull que el pis quedi per vosaltres, que és veritat, ho diu moltíssima gent, i jo tampoc vull que em cuidin, però la cuidadora de la meva mare un dia que jo estava feta pols i em va dir, mira, Isabel, la teva mare ja ha viscut i ara heu de viure vosaltres. I em va semblar una cosa tan sàvia que és veritat, no? Perquè és veritat que és un desgast terrible, però aconsellem no dir-lo, o sigui, no posar l'accent aquí quan ho comuniques als teus fills, has de posar l'accent en tu mateix, és la meva autonomia, la meva vida ha sigut molt rica, jo els anys que em queden de dependència no els valoro, no. Jo crec que és millor, sobretot per no passar-los a ells la possibilitat, si em cuidéssiu millor, quedaria. O sigui, moltes vegades diem, però planteja-ho des de tu. Jo ja he viscut la meva vida, la dependència no m'agrada i a més és veritat. Jo estic a DMD perquè vaig veure el procés de degradació de la meva mare i jo dic, jo això no ho vull per mi. O sigui, penso també el que tu dius, tampoc vull que el meu fill estigui uns anys per pols per aquesta història, però és que no ho vull per mi. Jo no vull que em dutxin altres persones, ni que m'hagin de canviar, ni que m'hagin de netejar la caca, o sigui, és que no vull, i llavors, o sigui, és millor plantejar-lo des de l'autonomia personal i el teu desig de per tu, que és una vida digna i com vols tu que sigui la teva vida, i quan ja no reuneix la qualitat que ha de tenir. Ha passat una hora i mitja gairebé, si no hi ha més paraules, donarem l'acte per tancat. Cap problema. A veure, quan hi ha una persona que està terminal que ja no hi ha volta enrere, vull dir, amb càncer, llavors el metge reuneix a la família i diu, no hi ha volta de fulla, aquesta persona no ha signat cap document d'aquests, i el metge comenta a la família, comenta amb el pacient, de dir, bueno, doncs
ja ha arribat l'hora. I llavors ell, el propi pacient, això ha passat, el propi pacient diu, bueno, doncs ja, llavors es reuneix la família, jo no hi he estat, és una mica, reuneix la família, es despedeix la família i unes hores després aquest senyor, doncs el senyor, acaba. Això és pal·liatiu, és bona voluntat del metge, perquè clar, jo fa 29 anys, la meva sogra va estar 3 setmanes, nit i dia, vetllant-la a la mútua de Terrassa per morir. I això és horrible. Et diré que sí, a veure, Glòria, va, actua. Això passa, i el que jo diria és que una persona que està al final de la seva vida, amb un càncer o el que sigui, que està en tractament pal·liatiu perquè està patint, i diu, ja no puc més, evidentment tornem a valoracions de cada professional, però per això parlem amb equip sempre, els de pal·liatives, perquè hi ha un que diu, home, jo ara no, però l'altre diu sí. I la cosa és que aquella persona, si no la sabem en aquell moment, patirà més. I el nostre objectiu és que no pateixi ni la persona ni la seva família. O sigui, això entraria dintre dels pal·liatius? Entraria dintre dels pal·liatius. El que passa és que, com que és, com he dit abans, el filo de la navaja, doncs hi ha gent que diu, ui, no. Però tingueu clar, em sembla que ja ho hem dit, si no ho repeteixo, si arribem a aquest punt i un metge diu no, jo no la vull sedar, la persona té dret a demanar que la tingui un altre equip, que pugui fer. La persona conscient. Conscient, o la família. El cas que sempre és més sempre hem de rotund que ho demani la pròpia persona, perquè quan cedem una persona habitualment parlem amb aquesta persona, tu mateixa ho has dit, no? O sigui, dius, vale, ja no puc més, vale, doncs jo tu t'adormiré i ja no et despertaràs. O sigui, aquesta una mica amb diferents paraules, però és la conversa que tenim amb les persones que sabem amb final de vida realment, no? Llavors, no sé si Com això molta gent pensa que és eutanàsia, és important assenyalar la diferència. El producte de la sedació, el producte que s'utilitza per la sedació és per disminuir el nivell de consciència, ho he après amb la doctora Cantarell, i es pot disminuir el nivell de consciència totalment, com quan t'operen una operació i et tornen totalment. El producte que s'utilitza a l'eutanàsia és per morir. O sigui, per exemple, una persona que l'estan sedant, si li treuen la sedació, es despertarà una altra vegada. Una persona que ja li estan posant una injecció eutanàsia, li està posant una injecció, ja no, és irreversible. O sigui, la sedació és reversible, l'eutanàsia és irreversible, el producte és diferent i llavors la sedació profunda, perquè hi ha patiment, és totalment legal i exigible per nosaltres ara si hi ha patiment. O sigui, que molt bé per aquest metge, hi ha moltíssims que són boníssims, a nosaltres hi ha gent que ve després a DMD a donar-nos les gràcies per la informació, perquè han demanat un canvi de metge o el que sigui, hi ha moltíssima gent de pal·liatius que ho fa fenomenal, i si ens trobem amb algun equip que no vol sedar profundament, o sigui, no vol aliviar aquest patiment, el que hem de demanar és un canvi. Però que no és eutanàsia, s'entén que no és eutanàsia, és sedació profunda. Bé, doncs no hi ha res més, ara sí que ho donem per acabat. Agraïm molt la vostra assistència primer, agraïm al Club Muntanyenc que ens hagi cedit l'espai i agraïm també la presència de la presidenta Isabel Alonso i del doctor Joan Parés. Moltes gràcies.